Hola, et presentes a l'examen del C2 de la Junta Qualificadora? Si és així, queda't perquè ara t'explicaré l'examen d'octubre de 2024 del nivell C2. Comencem. Bé, abans de començar amb les explicacions has de saber que per entendre-les al 100% has d'haver estudiat la teoria que s'exigeix en el nivell. Si encara no ho has fet, et recomano que entres a anaclasses.com i mires totes les opcions que tenim per a tu. Però si ja estàs preparat o preparada, comencem amb l'examen d'octubre de 2024. El primer text que hi trobem és la dama dels escacs, reina de la corona d'Aragó. La pregunta número 6, l'opció correcta és la C. De què són? Així és una pregunta de relatiu tònic, és a dir, de què està fent referència a els escacs d'amor. Per què? Perquè diu, titulat Escacs d'amor, de què són autors el cavaller Francesc o del qual són autors el cavaller Francesc de Castellví, el ciutadà Narcís Vinyoles i el capellà Bernat Fenollar. D'acord? És a dir, bé, realment així seria de què o del qual fent referència a escacs d'amor. D'acord? Així, l'opció B, del qual en són el pronom feble en, així no estaria substituint ninguna cosa, és a dir, no fa falta un pronom feble, i després del qual hi són tampoc. És a dir, normalment, quan tenim un relatiu tònic que fa referència a una cosa, no és necessari afegir-hi un pronom feble. Per què? Perquè si el pronom feble substituís allò a què el relatiu tònic fa referència, doncs estem repetint la mateixa cosa. No és correcte. Bé? La pregunta número 7 és una pregunta de lèxic i l'opció correcta és la A, escamparien. Escamparien és com s'estendrien, d'acord? Si mires el context del text, és la que millor s'adapta, perquè extradirien seria del verb extradir, que no encaixa, i extrapolarien del verb extrapolar, que tampoc, d'acord? Molt bé, la pregunta número 8, l'opció correcta és la C, en. Per què? Perquè si tenim un any en xifra, sempre hem de triar l'opció que tinga la E, que he dit jo. En el o en el, d'acord? A l'any i al no. En 1495, bé? Molt bé. La pregunta número 10, la resposta correcta és la C. S'invoca. Per què s'invoca? Perquè s'utilitza com a sinònim de mencionar. Si mires el text, posa, defèn la tesi que la reina que s'invoca en el poema Escacs d'amor o que es menciona en el poema Escacs d'amor, d'acord? És lloar perquè lloar significa elogiar i no queda bé, i es tributa és com fer un tribut, i així tampoc concorda amb el context. Després, la pregunta número 11, l'opció correcta és la C. No debades. No debades és una expressió que significa no en va, inútilment, d'acord? O sigui que si vas al text, fixa't que diu reina d'Aragó, senyora de Sogorb i nascuda i enterrada també a Sogorb. No debades, segons l'esmentat Rafael Martín, tal. El remat és un connector que s'utilitza com a conclusió, així no necessitem un connector de conclusió, d'acord? I així les coses, doncs així no és una expressió que s'utilitza ni tampoc que quede bé en el context. La pregunta número 12, l'opció correcta és la B, sceptre. Sceptre és el que porta un rei o una reina, d'acord? El sceptre. Pel context del text és l'única que queda bé, perquè diu, li va otorgar el pom, el sceptre i la cadira. La cadira era el tro. Bé? Després, el sermet és un tipus de material i cenobi és un monestir. No tenen res a veure. La pregunta número 13, l'opció correcta és la A, orbe. Orbe, que significa lastre, d'acord? Així està fent referència a l'opom fa inútilment referència a l'orbe, a la bola del món, d'acord? A l'astre. Per això és l'orbe, ja que orb és
que una persona que no veu, i urbs és una ciutat gran, una urbs. Bé? La pregunta número 14 és una pregunta de lèxic i la resposta correcta és la A, coetanis. Coetanis significa que coincideixen en una mateixa època. Bé? Així, si llitges, els cronistes coetanis que van descriure l'acte de proclamació d'Isabel com a reina de Castella, és a dir, els cronistes d'aquella època, bé, coetanis, quienals és una massa forestal i conterranis és que han nascut en la mateixa terra. Per tant, no està fent referència que han nascut en la mateixa terra, sinó que han viscut en la mateixa època. La pregunta número 15, l'opció correcta és la A, mentre que, bé, per què? Perquè mentre que és per a indicar una contraposició. Així diu: no hi ha cap comentari als elements atorgats, mentre que sí que ho fan per a altres elements com les vares de la justícia. D'acord? Estan no i després diuen sí que, mentre que sí que. És a dir, estan contraposant. El malgrat s'aniria com un a pesar que, i així no encaixa per com està construïda l'oració, i per tal com és com atès que, ja que, pues que, d'acord? I tampoc. La pregunta número 16, l'opció correcta és la A, conflictes. Conflictes perquè, si mires el text, diu després dels conflictes que s'havien produït entre la corona, bé, conflictes. Per què? Perquè aldaruix era com escàndol, si no estan parlant d'escàndol, sinó de conflictes, i estirabot serà com, un estirabot és com un acudit, una broma, bé, i no encaixa dins del context. Molt bé, doncs la pregunta número 17, l'opció correcta és la A, puisque significa ja que, atès que, bé, si mires el context, així diu. Una acció que no resulta massa difícil, puisque en l'àmbit dels escriptors del poema, o ja que en l'àmbit dels escriptors del poema, bé? Després, doncs seria com aleshores, i així no encaixa per com està construïda l'oració, i per bé que, el que amb accent no és correcte, bé? O sigui que ortogràficament és incorrecta aquesta opció. La pregunta número 18, l'opció correcta és la B, sí que és, d'acord? Sí que és. Per què? L'opció A i la C tenen dos pronoms febles i així si anem a l'oració, posa sí que és coneixen. És a dir, si preguntem al verb què es coneixen? Algunes reines. Algunes reines seria el complement directe. Per tant, com que el complement directe ja està dins de l'oració, no és necessari substituir ninguna cosa. Per tant, simplement necessitem l'opció que no té cap pronom feble, ja que no fa falta ni un en ni un i. I a més, com que és una afirmació del sí, sempre hem d'escriure sí que. La pregunta número 19, l'opció correcta és la B, fet per què. Eixe per què és un relatiu tònic, no el confongueu amb un per què d'un por què, no. Per què podria ser també fet per el qual, que seria la mateixa cosa que dir motiu per què o motiu pel qual, d'acord? Fet per què, fet pel qual, relatiu tònic. Bé, així, a què està fent referència, si és un relatiu tònic? Doncs si mires l'oració diu Martí el jove, diu, no, hem de llegir una miqueta abans. Així diu, ocupat en la planificació de Sicília i en el fet d'assegurar el domini de l'illa per al seu fill, Martí el jove, bé, i així diu, fet per què, o fet per el qual la seva esposa, Maria de Lluna, assumí el govern de la corona d'Aragó. Bé? Pel què eixa construcció no seria correcta, no encaixa així, i la qual cosa és un relatiu neutre i així no necessitem un relatiu neutre, simplement estem usant un relatiu tònic que fa referència a fet, a la paraula fet. Bé? La pregunta número 20, l'opció correcta és la A, lloctinent, ja que lloctinent
és una persona que té autoritat per a substituir, d'acord? Si mires el text, així posa. Estava parlant de l'esposa Maria de Lluna, que assumí el govern de la Corona d'Aragó durant més d'un any com a lloctinent general, és a dir, com a persona que té autoritat per a substituir. Bé? Un virrei doncs, seria el representant del rei i camarlenc, que és el cardenal, no té res a veure. La pregunta número 21, l'opció correcta és la A, llinatge, perquè llinatge és com un sinònim d'estirp, és a dir, quan es mira tots els avantpassats, també els descendents, bé? I és d'allò que està parlant, ja que així diu el seu llinatge en el tron a elegant que estava embarassada, bé? Ja que estatus doncs, és la situació que té una persona i repòs, doncs ja sabeu que repòs i no té res a veure. La pregunta número 22, l'opció correcta és la B, comandament. El comandament indica en aquest cas la direcció, que porta la direcció. Si mires el text, posa: havia mostrat en la defensa dels seus interessos i els grans dots de comandament que havia evidenciat, grans dots de direcció. Bé? Manament és del verb manar, un manament. Un mandato en castellà seria un manament. Bé? I bé, la comandància, doncs, així tampoc encaixa des del context. La pregunta número 23, l'opció correcta és la C, advocació. Bé, advocació fa referència al títol, perquè apostolat ve d'apòstol i adveniment és de vinguda, i així no encaixa dins del context. La pregunta número 24, l'opció correcta és la B, més prompte al contrari. Eixa expressió de més prompte al contrari també la podem substituir per més aviat al contrari o més bé al contrari, bé? Ja que si no, ans al contrari, el si no junt amb accent tancat és un sinònim de ans, és com que estem posant dos sinònims junts, per tant, eixa expressió no té cap trillat. O si no, o ans, però els dos junts no. I després el si no més aviat al contrari, eixe si no separat no necessitem una oració condicional, per això no és la resposta correcta. I la pregunta número 25, la resposta correcta és la A, si més no. Si més no és com dir almenys. Bé? Si vas al text, diu: s'havia utilitzat a la Corona d'Aragó, si més no, entre el segle XIV i principis del XV. Bé? Si més no, almenys, amb prou feina significa amb molt d'esforç, i si fa no fa és com aproximadament. Bé? Però no encaixa dins del context. Molt bé, doncs passem ja al segon exercici de l'examen i el text que hi trobem és: Zelda i Scott Fitzgerald descobreixen el bidet. Molt bé, la pregunta número 26, l'opció correcta és la A, es guarden. Per què? Perquè es guarden significa com miren, d'acord? Miren. Guarixen significa curar, que no té res a veure, i esgracien traçar dibuixos, i així pel context necessitem es guarden, miren, perquè diu, es guarden les primeres imatges radiants d'aquell París desitjat. La pregunta número 27, l'opció correcta és la C, expatriats. Expatriats, ja que execrats significa avorrits i excomunicats, doncs ja ho sabeu. L'única que encaixa dins del context és expatriats. La pregunta número 28, l'opció correcta és la A, en tant que. En tant que significa en la mesura que. Si mires l'oració, posa: Zelda i Francis Scott Fitzgerald coincideixen en el temps i espai quan ell és destinat en la mesura que, o en tant que, part del seu servici militar al campament. Bé? Per tant, el en tant com no és correcte, eixe com sobra, i tan just com tampoc la necessitem, no és una expressió que tinga així cabuda. La pregunta número 29, l'opció correcta és la B, pertorbadora. Bé? Pertorbadora, ja que així parla de una bellesa
pertorbadora. Peremptòria no és correcte perquè significa imperiosa i no encara, no concorda. I presbiteriana ve del presbiterianisme i no està parlant d'això, d'acord? La pregunta número 30, l'opció correcta és la A, s'enduria, perquè el verb és endur-se, bé? Perquè no és el mateix endur-se que es portaria. Portar-se no, i s'arrossegaria, doncs arrossegar és com portar una cosa pel terra, no? I tampoc. La pregunta número 31, l'opció correcta és la A, és. És a dir, no necessitem cap pronom feble. Per què? Ves a l'oració i així diu. És a dir, iniciem paràgraf i oració, diu. Es coneixen durant un ball del club de camp de Montgomery. És a dir, es coneixen durant un ball del club. Així, el verb conèixer és conèixer-se, doncs. El pronom és sí que el necessitem. No necessitem cap feble perquè així ja està el complement circumstancial del lloc, no? Es coneixen durant un ball del club, és a dir, està tota la informació dins de l'oració, no fa falta substituir cap complement circumstancial ni cap complement de l'oració. Per tant, simplement necessitem és. La pregunta número 32, l'opció correcta és la B, psique. La psique és l'actitud, d'acord? Està parlant de ella una psique abismal, una actitud abismal. Bé? Ja que psicagogia, l'opció C és una conjectura i la psicosi és un deliri, no està parlant d'això. La pregunta número 33, l'opció correcta és la turbulenta. Turbulenta, que significa agitada, no? Perquè diu ella una psique abismal i turbulenta, i agitada. Bé? Tremolosa no i avorrida tampoc està, doncs justament indicant el contrari. La pregunta número 34, l'opció correcta és la C, penitencials, és a dir, penitencials que són una penitència, que són que són angoixants, no? I així fa referència a crits i ressaques penitencials, és a dir, angoixants, bé? Perquè penerides ve del verb penedir-se, és a dir, el que en castellà seria arrepentida, si no, i penitents, doncs penitents que són culpables. No, així està fent referència que són penitencials, angoixants. La pregunta número 35, l'opció correcta és la B, de què els dos seran, bé? Així la mateixa cosa que en el text anterior, és a dir, així tenim relatius i pronoms febles. Si el relatiu està fent referència a una cosa, no necessitem un pronom feble que substituïsca a eixa mateixa cosa, d'acord? Perquè estem repetint. Per tant, si vas al text, així diu. La remor creixent d'un temps de què o del qual els dos seran icones. Així si preguntem, de què està fent referència a d'un temps de què o del qual, relatiu tònic, d'acord? I ara de què els dos seran. Preguntem al verb, què seran? Per trobar el complement directe. Icones, símbols, és a dir, el complement directe ja està dins de l'oració. No necessitem el pronom feble en, que substituiria un complement directe indeterminat, ni el i, que així no té cabuda un i, d'acord? Per tant, de què relatiu tònic que fa referència a temps i pronom feble no en fa cap falta perquè ja tenim els complements dins de l'oració. La pregunta número 36, l'opció correcta és la A, travessen. Bé? Travessen perquè així diu, travessen Normandia i arriben a París. Encreuen, doncs és com encreuar els dits, per exemple, i estreven és com tensar, no té trellat així dins. La pregunta número 37, l'opció correcta és la A, arabescos. Arabescos són adorns, accessoris, d'acord? I així, si mires el text, diu
arabescos entrellaçats, lleument daurats o adorns, accessoris, bé? Capitells. Un capitell és la part superior d'una columna, no està parlant d'això, i alteix és com una elevació, i tampoc està parlant d'això. La pregunta número 38, l'opció correcta és la C, les forrades, d'acord? Ja que està parlant així de uns corredors de parets forrades, és a dir, amb paper, bé? Per uns teixits que semblen, bé, és a dir, estan forrades per uns teixits. Estampades, doncs, és que té un estampat, però no vol indicar això, i esguitades, doncs, és embrutades, quan alguna cosa, per exemple, l'aigua esguita la paret. La pregunta número 39, l'opció correcta és la B, cortinatges, perquè està parlant de cortines, d'acord? Perquè diu parets forrades per uns teixits que semblen els cortinatges d'un teló, les cortines d'un teló. Bé? Ja que cortiner seria la persona que col·loca les cortines, i cortinats és que està proveït d'una cortina, però no és el cas. Bé? La pregunta número 40, la resposta correcta és la A, còncau, d'acord? Esta resposta pot generar dubte perquè és còncau no convex, doncs perquè còncau és com una forma així, convex així. Bé, és una pregunta un poc controvertida de lèxic, però seria còncau, perquè està fent referència a un artefacte estrany, còncau, bé, podria ser qualsevol, còncau, convex, bé, és una pregunta un poc, esta sí que és controvertida i complicada, de lèxic. La pregunta número 41, l'opció correcta és la A, en ningun lloc, bé, en ningun lloc. L'opció B no és correcta perquè en lloc separat és en lloc de, seria en vez de del castellà, però en ningun lloc podria ser correcte també en lloc tot junt. Això sí que significa la mateixa cosa, bé? I en cap puesto això és un castellanisme total. Molt bé. Després, la pregunta número 42, l'opció correcta és la B, a manera de, bé, perquè així diu, decideixen utilitzar-lo a manera de banyera de xiquets molt menut. Bé, a mena de no seria correcte i a qualitat de tampoc, és a dir, si fora en qualitat de sí, però a qualitat de no. La pregunta número 43, l'opció correcta és la B, corpresos. Corpresos significa que estan captivats, d'acord? Perquè així estan parlant de satisfets, corpresos per les modernitats, és a dir, captivats per les modernitats, perquè cor glaçat significa esglaiats, és a dir, que s'han dut un esglai i no estan dient això, i constrets és una cosa que és estreta, tampoc. La pregunta número 44, l'opció correcta és la A, pregonament. Pregonament significa profundament, d'acord? Perquè així diu que s'ha quedat pregonament adormida, profundament adormida. Perquè profusament significa amb abundància, no? I prodigiosament, doncs, tampoc té sentit dins de l'oració. I la pregunta número 45, l'opció correcta és la A, perquè així simplement és els. Per què? Doncs perquè així l'oració diu baixen al bar de l'hotel a prendre una copa, coma. Hem de mirar a partir de la coma, que ja feia falta. Bé? És de veres que així podem pensar què feia falta? Una copa. Però si fora una copa, l'oració seria que ja feia falta una. És a dir, el quantitatiu hauria d'estar dins de l'oració per poder incloure un complement directe indeterminat. És a dir, per substituir una copa, si substituïm només copa, és a dir, si la substituïm per un complement directe determinat, pronom feble en, doncs en l'oració original faltaria l'expressió una, o bé en la graella. Però així seria: aquí
feia falta a ells complement indirecte, els. Per tant, que ja els feia falta. Perquè fora correcta, la C seria que ja els en feia falta una, però una no està dins de l'oració, per tant, no podem afegir el complement directe indeterminat. Molt bé, doncs moltes gràcies per quedar-te fins al final del vídeo. Espero que t'hagi quedat tot molt més clar que abans de veure'l i ens veiem pròximament. Adeu!